Hola, això és la triple amenaça. Previ a votar, passar o tirar. En primer lloc, adoptarem la posició bàsica que van aprendre en la lliçó anterior. Des d'aquí, la mà dominant, si són els dretans la dreta i l'esquerra si són esquerrans, farà una rotació en sentit intern sobre la pilota fins que quedi darrere seu. L'altra mà, que anomenarem d'ajuda, no farà cap moviment. No oblidem que hem de seguir les mateixes normes que vam indicar en la posició bàsica. El contacte amb la pilota el farem amb el cap dels dits, mai amb el palmell de la mà. Comprovarem que, en aquesta posició de triple amenaça, si els polzes s'ajuntessin, formarien una T. Si hem adoptat la posició correcta, la pilota, el canell, el colze i l'espatlla han d'estar en un mateix pla. D'aquesta manera, la pilota s'agafa a una alçada entre la cintura i el pit. La posició de triple amenaça que hem après avui s'anomena així perquè permet iniciar 3 moviments bàsics del joc: passar, botar o tirar.